Bueno, pues una jornada, com sempre, a Coda, el comerç del nostre poble d'Aldaia, que ix al carrer Nadal, que ens dona un dia d'alegria, d'activitats, de festa i, sobretot, és més sí que és la il·lusió del somni del Nadal. Nadal és una fetge màgica per als més xicotets i també per als més majors. Per tant, aquesta combinació d'alegria i d'il·lusió de Nadal i el comerç local sempre està present. Ara estem a punt del sorteig d'un viatge a Euro Disney, que també és important la il·lusió dels xiquets i més majors de tindre un viatge tan important com és Euro Disney i París. Per tant, com sempre, gràcies a Coda, gràcies al comerç del poble, i sobretot gràcies als milers i milers de persones, veïns i veïnes d'Aldaia, que han donat una vegada més la demostració de que aposten per comerç locals, aposten pel nostre Coda. Aldaia té una programació intensa, plena d'activitats de música, d'activitats esportives, d'activitats de demostració i d'evidència de tot el teixit associatiu del nostre poble. Cada col·lectiu en Nadal aprofita per a mostrar-nos el que saben fer, música, teatre, activitats diverses, esportives. És un moment especial, màgic, i sobretot l'Ajuntament sempre el que vol és aglutinar aquestes activitats en un programa de Nadal que este any és en paper reciclat, perquè volem també que d'alguna manera el Nadal sigui una fetge també per a pensar que el medi ambient, el canvi climàtic, és una que ens preocupa des de ja per al futur. Per tant, el programa de Nadal, este any es pot fer un arbre de Nadal, també la idea de convertir un poc els Nadals en un moment de sensibilització. Intensa, emocionant, espectacular. El poble d'Aldaia ha tornat a reaccionar i emoció. Veure la plaça Xina i el comerç funcionant i tot el món content. Sempre que fem un event d'estos, procurem que els xiquets siguin els protagonistes. Estem en Nadal, l'època d'ells, i han hagut activitats per als xiquets, han hagut un iglú en el Pare Noel que ha estat espectacular, de bot a bot, uns tallers infantils, jocs de madera, i ara anem a concluir la jornada en un sorteig a Euro Disney per a 4 persones, 2 persones adultes i 2 xiquets fins a 12 anys. S'han repartit alrededor de 10.000 papeletes. S'han repartit en tots els comerços i després des de la regidoria d'Educació se van repartir boletos per totes les escoles d'Aldaia, un boleto per a cada xiquet i vora 10.000 cupons s'han repartit.